veure. A veure, 3, 2, 1... Hola! Molt bona nit, estem així en directe, informant per a Canal 9, Canal 9, per al programa Colp d'ull, en C trencada, darrere de la D, abans de la U i en L final. Estem així en directe perquè estem amb Xavi Castillo, ànima del grup de teatre Pot de Plom. Pot de Plom, Andieres i Elecheminada. Pot de Plom és un personatge que ha creat... Perdoneu, s'ho va tot seguit o com? Me faig un lío ara de començar, un momentet. Podem repetir? Què? Que continuem, no? Bé, creador de personatges mítics en el món de la comèdia valenciana del segle XX, com ara Chordiet, o el Papa de Roma. Benedicite. Hola, molt bona nit, Xavi. Hola, bona nit, com estem? Així estem, mira. Hola, bona nit, mare, bona nit. Bona nit, m'agradaria preguntar-te abans que res una cosa molt profunda. Xavi, què és punts suspensius realment Pot de Plom, En realitat és un grupet de merda que està allà al coll fent teatre de risa i això, és un teatre perquè la gent s'ho passi bé. El pare, mira, Jordiet, mira, escolta'm, el papa i la mama se'n tenien que anar a un sopar que han quedat en uns amics. Jordiet, estàs escoltant-me? Sí, estic escoltant-te, digue, papa, digue. El pare, mira, Jordiet, tornarem en seguideta que puguem, Tu el que has de fer és anar-te'n prontet a dormir. Jordiet, m'escoltes o no m'escoltes? Sí, estic escoltant-te, papa, digue, papa, palla, papa, palla! El pare armant-se de paciència. Mira, Jordiet, tu si vols veus un rato a la tele i després prontet a dormir, Jordiet, prontet a dormir. I Jordiet, sí, papa, i jo el que tu dius, sí, un rato a la tele i després dormir, sí, papa, no, papa. Sí, papa, no, papa, sí, papa, no, papa, sí, papa, ai, colló, papa. Jordiet, porta't bé. Jordiet, ei, papa, no em pegues al cap que em faré bobo. Pregunta'm més coses, que m'agrada com preguntes. Fas aquestes preguntes tan interessants, tan entranyables. Pregunta, cabró, pregunta. Sí, Xavi, molt bé estàs fent-ho, molt bé, en guionet i tot. Per cert, sembla que inclous en el teu repertori un homenatge, altra volta en teixer, de teatre gestual a sa santitat el Papa de Roma. Com és això? El Papa és un personatge que també l'hem utilitzat per fer un poc de risa i l'utilitzem en un espectacle que es diu Defecte 2000. El Papa de Roma que fem nosaltres és més o menys així. No tenim el tratge així, però imagineu-vos una cosa així, mireu. Aquí estamos, en Canal 9, en el programa Colpe de Oco. Benedicite. Grappan. Policía, que yo les llamaba porque cuando puedan ustedes, mare, sin prisas, que vengan los bomberos, que avisen a los bomberos, porque aquí se ha quedado un chiquet dentro, un niño. Se ha quedado un niño que le llaman Jorgito. Oiga, que vengan rapidito, que ya debe de estar soflimadito, Pa, gracias, adiós, gracias, policía, Dios. Gracias, Dios, adiós, policía, Dios, gracias, Dios, gracias, Dios. No, cuelga tú. ¡Paco! Que ya està desavinat els bomberos, Paco. Molt bé, Carmen, ho ha fet de categoria. Un moment, Carmen. Jordiet! Tranquil, no patisques, que enseguida venen els bomberos. Mentrestant, senyores i senyors, en aquella situació tan dramàtica, allí baix, en la plaça del Centenari, clar, eixia fum ja per les finestres, per els foralls, no eixia fum per allí dalt, i la gent mirava allà, hi havia un ambient, com diria jo, hi havia un ambient com de tensió, no? Mireu-lo, xaran, estava allí, xaran, Tomar,
Posa'm una altra cervesa i... Això què vol dir, aquesta fumaguera? I què hi ha l'hòstia? Chiquillos, la bicicleta... Està cremant una casa, que guai! Abuelet. Jo no recorde una fumaguera aixina. És de l'any, jo què sé. Bé, i ara m'agradaria ja per acabar despedir-te, Xavi, perquè ha arribat l'hora d'acomiadar-se d'este gran actor, d'esta llum de l'escenari, amb apòstrof també, este prodigi de la interpretació que és Xavi Pardillo. Gràcies, Xavi. Gràcies a vosaltres. Si s'heu cobert de glòria, molt bé. En directe, gràcies per a Canal 9 i per a Cop d'Ull. Hala, adéu. Me estic quedant cego. T'ha acabat ja? Sí, ja ha acabat.